Hola, bon dia. Avui començarem un nou programa que es diu Meetup Inventor. És un programa que l'utilitzarem per a crear apps per a mòbil. Bé, heu de buscar el programa en un cercador i després cliqueu damunt de Create Apps. Pues entrarà dins de l'entorn del programa, heu d'enregistrar-vos en el correu de l'institut. Clicarem damunt de projectes i començarem un nou projecte. Este nou projecte li hem de posar un nom que no ha de tindre espais entre les paraules. Primera app. Vale, molt bé. Una vegada que l'ha creat, està carregant i entrem dins del programa. A la part de l'esquerra tenim la interfàs de l'usuari on estan tots els elements que podem arrastrar al mòbil, tant els visibles com els no visibles. Botons, imatges, tot això serien elements visibles que jo puc anar arrastrant al mòbil i la disposició també, si n'hi ha diversos elements, pues estan horitzontal, verticalmente, mitjans, gravadora, càmera, estos elements no es veuran com texto a voz, que serà el que utilitzarem avui. També podem utilitzar sensors, com acceleròmetre, que anirem mirant, imants, etc. En la part d'enmig està el que és el nostre mòbil, on arrastrarem els elements, i la part de la dreta estan les característiques dels elements. Avui el que farem és crear un botó i quan cliquem este botó que ens diga enhorabona, heu creat la primera vostra app o algo parescut. Per a posar un botó, simplement l'arrastrem dins de la pantalla del mòbil, mos texto para botó. Jo vull canviar esto i vull posar enhorabona, doncs vaig a canviar el nom a la dreta. Clic enhorabona i si vos fixeu, m'ha canviat així el nom, però no dins del mòbil. Només m'ha canviat el nom que té aquest botó com a element, però no el que surt dins del mòbil. Per a canviar hem d'anar a les propietats. Si clique damunt de les propietats, puc canviar des de el texto, o sea, lo que es el fondo del botó, el tamany de la lletra, el tipus de lletra, si teniu varios, vale. El alto, si jo clique i ajuste el contenedor, el alto del botó serà tot l'alto del mòbil, ho deixo com estava, en automàtic, però heu d'anar provant les diferents opcions. La forma, podeu fer redondeado, el botó i vos queda així com... I el títol que és on anàvem, i en comptes de posar, perdonad, en comptes de posar texto para botó 1, vaig a posar enhorabona. Vale, molt bé. Ja tenim creat el nostre botó i jo vull que quan cliquem damunt d'aquest botó ens diga enhorabona, heu fet la primera vostra app. Per això hem de canviar el texto que jo escriva, s'ha de convertir en veu. Ja el que farem serà en medios el texto a voz. Si jo arrastre texto a voz, que no se m'ha arrastrat, perdoneu. Vale. Damunt del mòbil se me queda fora perquè és un component no visible dins del mòbil. Bé, ja tinc els dos meus elements, el botó i el texto a veu, i a la part de dalt de la dreta me'n vaig a bloques, que és on puc programar. Se programa igual que hem fet fins ara, amb bloques on estan totes les ordres molt paregudes a lo que hem fet fins ara. Bé, si veieu en Screen 1, que és la que tenim nosaltres al mòbil, està el botó d'enhorabona que hem creat i el texto a veu. Si me'n vaig al botó d'enhorabona, ja n'hi ha diferents ordres de programació. Jo agafo la primera, que és quan el botó enhorabona, el clic, ¿vale? Pues en el text a veu el que vull que és que el texto a voz hable el mensatge que jo escriga. O sigui, que jo puc escriure un missatge i se transforma en veu. Com clique el texto, me'n vaig a texto i agafo la primera opció que està entre cometes i escric damunt el que vull. I vaig a passar enhorabona, has fet la primera teva aplicació. Bé, ja tinc el meu programa. Quan clique damunt de l'enhorabona, el text a voz canviarà i el mensatge que jo he escrit se convertirà en veu. Vaig a la part de dissenyador i puc fer diverses coses, o connectar
a un emulador, però el que ja vos explicaré en classe, però ara vaig a generar ja directament l'app perquè sé que està bé. Llavors generaré una app, estarà un rato per a compilar totes les ordres i el que serà un código de barras que jo podré en el mòbil escanejar. Ara eixirà enseguida. Jo buscaré en el meu mòbil per a escanejar. Ho faig ara enseguida. El que passa que el meu va lento, escanejaré el código QR, obriré l'aplicació a la que està enllaçada i descarregaré.